porteu salut, que porteu feina, que porteu treball, però que també porteu llibertat per persones innocents que en aquests moments no poden gaudir d'ella. I esperem que els Reis Mags portin aquesta llibertat també per tots ells. Molt benvinguts a la ciutat de Valls. Durant tot l'any hem acumulat i guardat les nostres il·lusions. I avui, Melcior, Gaspar i Baltasar, els nens i nenes de Valls, esperem que ens porteu el que bonament pugueu de tot, el que us hem demanat. Reis d'Orient, us donem les gràcies per la vostra presència i un any més a Valls i us diem molt agraïts. A reveure i fins l'any que ve. Nens i nenes del poble de Valls, un any més, a l'arribar el dia 5 de gener, hem vingut a la vostra ciutat per portar-vos el goig dels regals que els patges i nosaltres mateixos repartirem per les vostres llars. Ara, i com cada any i com sempre s'ha fet, aneu a casa a sopar i tot seguit a dormir. Deixeu l'habitació endreçada per poder deixar-hi els regals. Demà al matí a l'aixecar-vos podreu jugar amb les noves joguines que des de l'Orient us hem portat. I recordeu que l'any que resta per al nostre retorn heu de complir els deures, estimar els pares, avis i companys. Ho fareu, nens i nenes del poble de Valls? Sí! Que visca els tres reis de l'Orient!